Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Avui ens acompanya la Paula Fontrodona, que actualment és campiona mundial de la modalitat Xou Petit de patinatge artístic per segona vegada. Bona tarda, Paula. Hola, bones. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Si et busquem a Google, surten molts titulars. Alguna vegada t'has buscat? Doncs sí, la veritat que sí. Alguna vegada he buscat el meu nom a veure què és el que sortia i la veritat que hi ha bastantes coses relacionades amb el patinatge, de fet. Sí, de fet, el podem repassar perquè ho he buscat abans que vinguessis. La primera és Paula Fontrodona, una campiona del món a Malgrat, nombrant el nostre poble, que guai. Una entrevista que vas fer a La Vanguardia, també. També surt una pàgina de Facebook, que no sé si és teva o és un club de fans, perquè podria ser un club de fans. No, jo suposo que és el meu perfil personal del Facebook. D'acord, i mira, la quarta és una notícia d'Ona Malgrat. Quants titulars, mare meva. Sí, la veritat que sí. Estàs escoltant Dones per la Història. I explica'ns, quan vas començar a patinar? Doncs jo, de fet, vaig començar a patinar aquí a Malgrat, perquè jo soc malgratenca de tota la vida, i vaig començar amb 5 anyets al col·le, a l'extraescolar que feien, allò que acabes les classes i els meus pares m'hi van apuntar i com que vam veure que m'agradava i tal, doncs al final vaig acabar anant a parar al club que hi havia aquí al poble. I de fet, fins als últims anys de la meva carrera esportiva sempre he patinat a Malgrat. Des de quan vas poder començar a dedicar-t'hi? Doncs mira, jo sempre havia fet, bueno, des dels 15 anys o així, havia fet, diguéssim, monitoratge, havia sigut monitora de nenes petites i tal, i anava fent, doncs, com hores així saltejades a, doncs, aquí a Malgrat, a diferents clubs amb els que estava en contacte. Però quan realment vaig poder començar a dedicar-m'hi professionalment va ser, doncs, potser farà cosa de 5 o 6 anys, que jo practicava una modalitat que es diu solo dance i aquesta modalitat doncs, implica tot l'aprenentatge de la base 100% del patinatge. Llavors, com que hi havia molt poques entrenadores i entrenadors que es dediquessin a això, em van cridar de molts clubs per poder fer, doncs, per treballar aquesta modalitat, per treballar la base del patinatge, que és una cosa que cada vegada es necessita més. I a partir d'aquí, doncs això, oferta-demanda, i vaig començar a dedicar-m'hi 100% en base a això. Que bé, la modalitat de solo dance està bastant relacionada amb una pregunta que et volia fer, que volia preguntar-te en quines modalitats has competit i si has passat per totes. Sí, bueno, dintre del patinatge hi ha un gran ventall de modalitats. Hi ha el lliure individual, que és amb el que tot patinador comença a patinar. Després també hi ha la modalitat de parelles, que també l'havia fet quan era petitona. I després, doncs això, hi ha la modalitat de solo dance, que és la que et mencionava abans. A part, també hi ha la modalitat de parelles de dansa. I en quant a individual també hi ha la modalitat de figures obligatòries, que aquesta està quedant, diguéssim, una mica més apartada del plànol patinatgístic, per dir-ho d'alguna manera, perquè estan canviant, diguéssim, les normatives i tot plegat. I a banda d'això, doncs, hi ha els grups de xou, que és actualment on competeixo jo amb el xou petit del Tona. Hi ha xous petits, xous grans i després també hi ha quartets. És una... Hi ha una... Una gran varietat. Sí, la veritat que sí. Ens podries explicar quines diferències hi ha entre aquestes modalitats, més o menys, i en què consisteix el xou petit, que és en la que estàs actualment? Sí, la característica dels xous principalment és que es competeix en grup. Vale? El lliure individual, el solo dance, aquestes modalitats es fan individualment. I les de parelles, doncs, lògicament per parelles, mixtes. I el tema dels xous, doncs, és això. La particularitat que té aquesta modalitat és que es fa en equip. Vale? Llavors, el xou petit, que és on competeixo jo, es caracteritza pel nombre de patinadors. Vale? Els xous petits hem de tenir de 6 a 12 patinadors.
per poder competir en aquesta modalitat. Després hi ha també la modalitat de xous grans, que és de 16 a 30 patinadors a pista. Uau! Sí, sí, sí. Que és una modalitat que havia practicat jo aquí a Malgrat, de fet. Havíem tingut molts anys a un dels clubs d'aquí, el CEMPA, havíem tingut xou gran i havíem competit amb, doncs això, doncs amb aquesta modalitat i era molta gent a pista, la veritat. I a part, doncs, hi ha els quartets, que són equips de 4 patinadors. I de totes aquestes modalitats, quina diries que és la teva preferida? Home, doncs a mi la veritat que el solo dance és una modalitat que m'agrada molt. Perquè, doncs això, a mi sempre m'ha agradat molt doncs, la part artística del patinatge. I a la modalitat de solo dance es pot explotar molt més aquesta vessant artística que té la interpretació i tot el fet de poder expressar els teus sentiments a pista. Llavors, en aquesta banda, doncs, potser sí que m'agrada més el solo dance, però el bo que té el show petit, que és el que estic fent ara, és que realment pots implicar una miqueta la modalitat aquesta de solo dance, però transformada en equip, que realment és molt més reconfortant també a nivell personal perquè comparteixes doncs, les hores d'entrenament, els campionats, ho comparteixes tot amb els membres del teu equip i això la veritat que és molt xulo. És una mica el millor dels dos mons, no? Ah, exacte, sí, sí, sí. La veritat que és la modalitat que més m'agrada és això, el solo dance, però el xou petit, com a patinadora, ho disfruto molt més. I et volia preguntar, de curiositat, has arribat a patinar amb 30 patinadores? Com és això? Com us coordineu? Perquè sembla impossible per mi. Sí, sí, la veritat que l'any que vam ser més aquí a Malgrat, que era on competíem el xou gran, eren 25, si no m'equivoco. Wow. I la veritat que, bueno, realment la feina més gran que s'ha de fer és aquesta, la de coordinar un grup de 25 persones, perquè al final, bueno, doncs és això, cada pas, cada moviment, cada creuament s'ha de fer en perfecta sincronia perquè tot funcioni, diguéssim. I aquí a Malgrat, doncs la veritat que des que vaig començar a fer show, que vaig començar a l'APA Malgrat, vam començar fent show gran. Primer hi havia, bueno, va haver-hi un grup de show petit i després ja es va començar a fer show gran i durant, doncs això, moltíssims anys s'ha estat fent aquesta modalitat i clar, va haver-hi un any amb el CEMPA que eren 25 i la veritat que, bueno, a vegades la pista se't queda petita, no?, per dir-ho d'alguna manera, però és molt xulo, de veure és molt maco. Ja per acabar aquesta part de l'entrevista, de tot el que estàs aconseguint, que és molt, què és el que et fa més il·lusió? Doncs jo crec que el que em fa més il·lusió de tot és haver pogut passar pel procés d'arribar a, o sigui, de, diguéssim, entre cometes, del no-res, arribar a guanyar un campionat del món. Perquè en quant als grups de show, hi ha moltes vegades que, clar, tu ets patinador individual i tu et pots incorporar a un show. I el primer any que t'incorpores a un show, doncs tu pots, doncs això, fer una bona temporada i arribar a campionats europeus, campionats mundials, si et poses, o sigui, si comences a patinar un grup de show de, diguéssim, d'alt nivell, vale? Però a mi el que més m'agrada de tot, ja no només és haver aconseguit, en aquest cas, aquests dos mundials, sinó és el fet d'haver pogut passar per totes les fases de l'aprenentatge. És a dir, jo vaig començar aquí a Malgrat, vam començar pràcticament de zero, vam començar quedant per la cua als campionats de Catalunya i a poc, durant 15 anys, 16 anys que porto en la modalitat aquesta del show, doncs he pogut anar com de manera personal doncs escalant i doncs a començar a classificar-me per campionats d'Espanya, començar doncs això a fer trofeus internacionals amb equips d'aquí Malgrat i al final a acabar Tona, a poder-nos classificar en primera instància fa uns anys per un campionat d'Europa, ja va ser tot un èxit i a partir d'aquí doncs el fet d'haver anat a poc fins a arribar
a la cúspide, diguéssim, al cim, que és guanyar un campionat del món, això és el més gratificant per mi, la veritat. Clar, la progressió de tots aquests... sí. Em surt logros, no està ben dit, però bueno... Els èxits, no? Sí, que han anat siguent mica en mica. Exacte. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Vale, Paula, i per acabar, quina dona t'inspira i per quin motiu? A qui admires i et fa voler ser com ella? Doncs, si t'hagués de dir algú, la veritat que la primera persona que em ve al cap és la meva mare. Vull dir, la meva mare és com el meu referent principal de vida en general. O sigui, ja no només... Clar, a dintre del patinatge, la veritat que ella sempre m'ha recolzat moltíssim, perquè a ella també és un esport que li agrada molt i sempre ha estat al peu del canó, sempre ha fet per mi el que he necessitat, i la veritat que, bueno, doncs que és una persona que per mi és un referent. I sonarà tòpic, però és així, o sigui, la veritat que... Això, doncs, que una mare t'acompanyi a tot el que tu vols fer i que et doni recolzament i que sempre ho visqui de la mateixa manera com ho vius tu, això és espectacular, i per mi, doncs, ma mare és un grandíssim referent. Que bonic. Moltes gràcies, Paula. De res, a vosaltres. Dones per la Història, un podcast de la Xarxa.